Per encetar l'acte es va projectar un vídeo confeccionat per TV Blanes que resumia en imatges aquestes activitats que al llarg d'un any han abastat no tan sols l'àmbit esportiu del bàsquet català, sinó també el social i educacional. Pues sí, la veritat és que ha sigut un any que ha sigut de feina, com tu dius, però que ens ho hem passat molt bé també, que és del que es tracta, de treballar en una cosa que t'agradi, que disfrutis i que a més pugui servir per alguna cosa, i en aquest cas esperem que serveixi pues, per una mica reforçar el bàsquet aquí a Blanes i a la comarca inclús. I jo crec que per l'experiència que hem tingut una mica a les escoles aquest any, jo crec que això s'està aconseguint. Per tant, ens donem per satisfets. Gerard Molina, del Club Bàsquet Blanes, va fer un breu resum de la trajectòria dels més de 50 anys de l'entitat, donant pas després a un dels moments més emotius de l'acte, el reconeixement i homenatge a tres pioners del bàsquet a Blanes. Primer a Miquel Torrentó, recollint el guardó la seva vídua, Vicenta Borràs. Després a Josep Roger, rebent el reconeixement la seva vídua, Teresa Busquets. Finalment, el propi Joan Rutllan va rebre la placa d'homenatge. Va ser llavors quan va prendre la paraula el president de la Federació i la Fundació Catalana de Bàsquet, qui remarcava l'esforç i sacrifici demostrats per la vila i l'entitat esportiva. I és que si bé hagués estat més lluït esperar que entrés en funcionament la ciutat esportiva per celebrar Blanes, ciutat del bàsquet català, no es va voler perdre la inèrcia de la celebració dels 50 anys de l'entitat. Aquesta tasca que s'ha fet durant aquest any ha tingut el doble mèrit de l'organització i també de la renúncia a fer un ajornament que potser doncs, hauria resultat més o menys brillant en un aspecte i en un altre, doncs, en canvi, doncs, ara ha sigut una continuïtat d'aquests merescuts 50 anys del Club Bàsquet Blanes. Les paraules d'Enric Piquet es van cloure amb el reconeixement que també es va fer a dues persones històriques del bàsquet de Catalunya, Dolors Iglesias i Agustí Rabassa. Després va ser el torn de Ferran Bel, alcalde de Tortosa, la vila que prendrà el relleu de Blanes en la celebració del cicle Ciutat del Bàsquet Català l'any vinent. Per la seva banda, l'alcalde de Blanes va qualificar aquest any de celebracions com d'inoblidable per la seva intensitat, a més de la projecció que havia significat pel municipi amb l'arribada de centenars d'esportistes. Josep Trias també va agrair en especial l'esforç de la comissió organitzadora. Perquè sense desmai han estat treballant perquè tots els actes, totes les activitats per fomentar, i si calia més, i per impulsar doncs, que l'esport, primerament com a base i després surti el que surti, com la formació pensada del nostre jovent, doncs no hagués estat possible sense aquesta col·laboració. La suma de tothom, de la Fundació, de la Federació, de la Comissió Organitzadora, de l'Ajuntament, amb allò que ens ha pertocat, jo penso que ha fet possible que Blanes 2009 acabés, jo penso, amb un èxit important. Les paraules de l'alcalde es van cloure amb la distinció que es va fer a Pere Molina per la seva trajectòria en el bàsquet blanenc. En aquest cas, van recollir el reconeixement la seva dona i el seu fill, Gerard.